personas. Sense. Molt bé, bona tarda a tothom. Merci per venir a la masterclass d'aquesta setmana. És la penúltima abans del peron de Nadal. Sabeu que farem després l'última, que és de Roma, els altres cristianismes, els cristianismes marginats, i després fem el peron i després el mes de maig, després de Setmana Santa, farem la segona tongada, que també repetirem temàtiques amb professors canviats, i esperem que també doncs, vingueu, ja us les anirem anunciant quan estiguin ja del tot definides. Bé, doncs avui ens toca parlar de la Masterclass d'Orient i tenim amb nosaltres el doctor Jordi Vidal Palomino, un molt bon professional del tema, dels pocs que tenim aquí a territori nacional. Recordeu, l'any passat, al maig, va venir la doctora de Riba, també de la Universitat de Barcelona, a parlar-nos de les esteles de Nabucodonosor del Líban. Després, al maig, vindrà el doctor Montero, de la Universitat de la Corunya, que ens explicarà també la presència dels assiris al llarg del Pròxim Orient, amb el recorregut que va portar-los fins a la Mediterrània. I intentem portar sempre els millors professors que tenim de cada temàtica, i en aquest cas els millors que tenim a casa nostra. Tant la doctora de Riba com el doctor Vidal com el doctor Montero hagin estudiat o no hagin estudiat a Barcelona, en el cas del doctor Vidal sí, viuen aquí, resideixen aquí i ensenyen aquí. Per tant, les universitats que compten amb la seva presència poden estar ben orgullosos perquè són professionals d'una disciplina minoritària, una disciplina que no és pròpia d'aquest món peninsular nostre, sinó que és més pròpia del món europeu, però que des de fa uns anys, gràcies a les seves aportacions científiques i als seus esforços, han convertit disciplines com l'egiptologia o com la siriologia en coses ja normalitzades dintre del món universitari català i espanyol. Per tant, és molt d'agrair que aquests professors doncs, no només facin les classes que fan, sinó que s'impliquin també en la divulgació, perquè una gran part de la feina d'un bon professor no és només investigar i escriure llibres i articles com fa el doctor Vidal, sinó també és, diguem-ne, baixar de la cúpula acadèmica i baixar i explicar-nos als mortals doncs, les disciplines i les últimes investigacions que estan fent. I això ell ho fa des de diversos punts de vista. Ho fa la universitat, de la qual tenim aquí una representació, i me n'alegro perquè últimament escassegen els joves en aquest museu i en les institucions, diguem-ne, fora de les classes universitàries. Per tant, us convido que aneu venint en aquestes classes que anem fent. Ho fa a la universitat, ho fa amb una gran publicació, una gran quantitat de llibres i d'articles i de publicacions que ha anat fent al llarg de la seva carrera, començant sobretot amb la seva especialitat, que és el món militar del Pròxim Orient. De fet, avui ens parlarà de l'Aqish, que seria una de les fites de la qual més coneixem sobre l'exèrcit i les campanyes militars assíries. I també ho fa mitjançant aquestes classes que doncs, molt gentilment sempre ens diu que sí a poder doncs, venir a explicar-nos coses des d'aquest punt de vista. Per tant, jo simplement agrair-li la seva presència una vegada més. A més, no és només un col·lega professional, sinó que és un amic que havíem estudiat plegats i em fa molta il·lusió doncs, que hagi arribat on ha arribat i jo des d'aquí doncs, li agraeixo molt la seva col·laboració. Simplement us deixo amb ell i que disfruteu. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies al Felip per aquesta tan amable presentació que ha fet de la meva persona. Em sembla que és la tercera vegada ja que em convida a fer les masterclass, cosa vol dir que no les faig molt malament, perquè si no, si repeteix en l'error, seria curiós. O sigui que moltíssimes gràcies, Felip, per aquestes invitacions reiterades. També moltíssimes gràcies a tots els assistents a aquesta conferència. De fet, per l'ego és molt interessant veure que el millor que teniu a fer un dimecres a la tarda és venir a escoltar-me. Hòstia, això puja la moral de qualsevol. Però em deixareu que sobretot agraeixi, i ho sento, si és una mica maleducat per part meva, però agraeixi als meus alumnes que han vingut des de l'Autònoma fins aquí. Us agraeixo moltíssim que estigueu, hagi vingut a escoltar-me al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Bé, i sense més preàmbul, si us sembla, passem a presentar la xerrada d'avui, que, com veieu el títol, que jo quan el Felip em va proposar fer aquesta conferència, aquesta masterclass, em va fer il·lusió tractar aquest tema, no? El setge de l'Aquis, que és un tema que he estudiat sobretot a partir de les fonts, no des de l'arqueologia, però sí de les fonts escrites, i, bueno, i ell va ser prou amable per deixar-me parlar de les meves fricades, d'aquest interès meu a la història militar a Síria. Per tant, el que farem avui és explicar aquest episodi del setge de l'Aquis, enmarcat dins d'un fenomen històric molt més ample, que és el de la conquesta a Síria del llevant mediterrani.
Concretament, aquí us poso un resum del que us volia parlar. No sé si es veu massa petit, potser. Bueno, jo us explico. Avui, sobretot, tenia interès en desenvolupar aquests dos punts, aquests dos grans punts, que és, primer de tot, el marc d'història política. Com s'arriba a la conquesta assíria de Làquish, de la ciutat jueva de Làquish. I, per tant, farem un recorregut pel procés, que veurem que és complicat, és llarg, que és complex, de conquesta assíria d'aquesta regió del Llevant, començant des del segle IX, que és quan s'inicia, amb els regnats de Sornacirpal II i Salmanassar III, fins al final, fins a les campanyes de Sennacherib, aquesta regió. Per tant, la primera part de la xerrada la dedicarem a això, a veure el marc, el context històric en el qual es produeix la conquesta d'aquest enclavament jueu. I el segon punt ja serà pròpiament l'estudi del setge de Làquish. L'estudi del setge de Làquish que jo us proposo abordar-lo des d'aquests cinc punts. Primer veurem quines fonts, qui ens parla d'aquest setge. Veurem els relleus sobre el setge de Làquish, que són la font més explícita que tenim. Després veurem les fonts escrites que ens parlen, o no, ja ho veurem, sobre aquest setge. I finalment veurem les fonts arqueològiques, què ens diu l'arqueologia, quina informació ens ha portat sobre aquest episodi concret. Amb tot això, amb la recopilació d'aquestes tres fonts, farem el punt quart. Què sabem del setge? Què podem reconstruir d'aquest episodi concret? I acabarem amb un cinquè punt, que serà, val, sabem tot això, però què ens falta per conèixer? I que segurament no coneixerem mai per manca de dades. Doncs acabarem la sessió amb això, amb quins interrogants encara tenim en l'estudi d'aquest episodi concret. D'acord? Molt bé. I comencem. Comencem aquest camí cap a la conquesta assíria de Làquish. I ja dic que si la conquesta de Làquish es produeix al 701 abans de la nostra era, el camí cap allà comença molt abans, comença al segle IX. D'acord? Per tant, són més de 200 anys que els assiris, o pràcticament 200 anys que els assiris estan intentant conquerir aquesta regió. Primer de tot, el que m'agradaria abordar és per què? Per què els assiris, aquesta gent, a veure si sé com funciona això, no, ja l'he liat. Aquesta gent que és originària d'aquesta zona d'aquí, de l'alta Mesopotàmia, al voltant de la ciutat de Sur i d'altres capitals tradicionals com Nínive o Calhu, tenen interès en aquesta regió del Llevant, aquesta regió del Llevant Mediterrani, que queda tan lluny d'aquest territori originari dels assiris. Què els porta a mostrar un interès pel domini, pel control d'aquella regió? Bé, segurament són, hi ha molts factors, però segurament els principals són dos. Primer de tot, un que diríem que és ideològic. Per què els assiris tenen interès, entre d'altres, en el control del Llevant? Doncs perquè el control del Llevant és fonamental per donar compliment a una cosa que és molt pròpia, no únicament del món assiri, sinó de tots els grans imperis mesopotàmics, que és la d'assolir el domini universal, convertir-se en el rei de les quatre regions, el rei de tot el territori conegut, que des de la perspectiva mesopotàmica és el territori comprès entre el Golf Pèrsic i el Mediterrani. Per tant, bàsicament, si tu el que vols és convertir-te en el rei de les quatre regions, o el rei de l'univers, o el rei de la totalitat, les diferents titulatures que fan servir, òbviament això implica el control de la regió del Llevant, que és la que dona accés a aquest mar superior o mar mediterrani. Per tant, tenim una qüestió ideològica. Aquells assiris, els reis assiris que aspirin a emular els grans reis del passat, per exemple, a Acadi, necessàriament haurien d'aconseguir controlar aquesta regió. I d'altra banda, ja a nivell ja no ideològic sinó pragmàtic, és cert que aquesta regió del Llevant mediterrani, des de la perspectiva assíria, té un interès. Sobretot té un interès econòmic. Per què? Perquè la regió del Llevant, per exemple, és rica en matèries primeres que són molt preuades en l'àmbit assiri. Sobretot estem parlant, per exemple, de la fusta, els famosos cedres del Líban. És una font de matèries primeres que als assiris els interessarà tenir accés. I altres coses també, com mines de coure, de ferro, etcètera. Matèries primeres que no estan disponibles o en menor quantitat al territori assiri. Per tant, hi ha una motivació econòmica. A més, també és cert que el territori del Llevant té un valor afegit, per exemple, en qüestió artesanal. A l'Antic Orient era molt valorat, per exemple, el treball dels artesans fenicis. Per tant, hi haurà aquest interès en controlar els productes que poden produir aquests artesans fenicis. I finalment, també per descomptat, el control assiri de la regió permetrà tenir accés i disposar de tot un seguit de recursos demogràfics procedents d'aquella zona. Per tant, serà el domini d'aquests dos elements, la voluntat d'assolir un imperi universal i la voluntat d'explotar
els recursos de la zona, el que explicarà que els assiris iniciïn un procés de conquesta i domini del territori. Un procés que veurem que és llarg, és complicat, al món assiri li va costar moltíssim arribar a controlar bé, de forma eficient, el territori. D'acord? Però abans de reconstruir aquest procés, que ja els avanço que és llarg, m'agradaria abordar una qüestió, i és el problema que tenim els historiadors per reconstruir precisament aquest procés. Els assiriòlegs com poden arribar a determinar, a conèixer i a reconstruir el procés de conquesta del Llevant Mediterrani per part dels assiris? Pues sobretot tenim una font principal, que són les inscripcions reials. Les inscripcions reials que van fer els assiris, una mena d'anals o de cròniques, que són els que ens aporten més informació sobre aquest procés de conquesta. Per descomptat que hi ha altres fonts, podem recórrer també a l'arqueologia, que ens donarà dades interessants sobre la qüestió, o podem recórrer a documentació de tipus arxivística, cartes, textos administratius, que també ens informaran sobre la qüestió. Però en essència, la principal font i amb diferència seran les inscripcions reials. I quin és el problema? Clar, fins a quin punt nosaltres, assiriòlegs, ens en podem enrafiar de la informació que ens donaran els mateixos assiris sobre el procés de conquesta? Ja sabem que les inscripcions reials estan produïdes, com diu el seu nom, pels propis monarques protagonistes dels episodis. I ja sabem també que els monarques tindran tendència a hipervalorar, a enaltir les seves actuacions. Per tant, hi ha un problema evident de fiabilitat amb aquesta documentació. Poden no creure en el que estic dient, per això he portat un exemple de la poca fiabilitat que tenen aquests documents per nosaltres si volem reconstruir aquest procés, perquè hem de tenir sempre present una cosa: els assiris no feien inscripcions reials perquè 2.700 anys després vinguessin uns assiriòlegs a estudiar la seva història. L'objectiu d'aquestes inscripcions no és informar-nos a nosaltres. Aquestes inscripcions el que volien era transmetre una informació, però no a la posteritat, sinó una informació que tenia una finalitat en aquell moment. Som nosaltres els que les utilitzem per una cosa per la que no estan pensades, que és per fer història. D'acord? Dit això, jo he escollit un episodi per demostrar les dificultats a les que ens enfrontem, que és aquest de la batalla de Karkar. La batalla de Karkar del 853 abans de la nostra era és un dels esdeveniments militars més importants que té lloc durant el procés de conquesta del Llevant Mediterrani. És una batalla que té lloc en aquesta ciutat siriana, de Karkar, on s'enfronta l'exèrcit imperial de Salmanassar III amb una coalició de reis de la zona. Aquí us he posat la llista de reis que s'uneixen per tal de fer front a l'expansionisme assiri. Aquesta informació procedeix d'un document molt interessant assiri, que és el monòlit Kurg, on Salmanassar es va ocupar de donar tot un seguit de dades, informació sobre aquesta batalla, i ens diu els reis que formen part, les ciutats, el rei de Biblos, de Sumur, Irkatu, Arbat, Ujnatu, etc. I ens diu també l'aportació que fan aquests reis a l'esforç militar. Què aporten a la batalla? Doncs ens diu, per exemple, Biblos, només 500 soldats. Però, per exemple, Damasc, fixeu-vos que aporta 1.200 carros de guerra, 1.200 cavalls i 20.000 soldats, diu el rei Salmanassar. O Israel, diu 2.000 carros de guerra i 10.000 soldats. D'acord? Ens explica quina és l'aportació militar d'aquests enemics de Síria a la batalla de Karkar. Molt bé. Ens dona aquestes dades, que no sabem si són fiables o no, no tenim més font que aquesta. I després també ens diu com acaba la batalla. Ja ens podem imaginar, no? El rei assiri normalment tendirà a dir que ha guanyat, efectivament. Abans, però, de mirar aquest text, comentar una cosa. Els assiris feien una cosa molt interessant, que era oferir aquests anals, aquesta informació de les campanyes militars anualment. Què vol dir això? Que, per exemple, el primer any deia l'activitat que havien portat a terme. El segon any el que feien era afegir la informació del primer any del segon any a la dada primera. És a dir, anaven afegint. Per tant, què significa? Que tenim moltes versions dels anals assiris perquè cada cop, cada any, s'ha de fer una versió nova, però mantenint l'anterior. Per tant, tenim diferents versions d'aquesta qüestió. Això què vol dir? Que de la batalla de Karkar, Salmanassar, que va regnar 31 anys, tenim gairebé 31 versions. D'acord? Jo el que us proposo ara és veure com la versió assíria sobre la batalla de Karkar va anar evolucionant, com a mostra
de la poca fiabilitat, poc rigor, des de la nostra perspectiva, històric que tenen aquestes inscripcions. Ja veieu, diu, els vaig derrotar, a la coalició aquesta, des de la ciutat de Karkar fins a la ciutat de Gilzau. Vaig passar per l'espasa 14.000 homes, afirma haver matat 14.000 dels integrants d'aquesta coalició, els seus soldats, i com el diu Haddad, vaig fer ploure la destrucció sobre ells. Ja veureu que el llenguatge és enormement explícit pel que fa a la violència que s'emplea. Vaig omplir la plana amb els seus cossos i les seves tropes van caure amb l'espasa. Vaig fer que la seva sang regés fins als guadis. La plana era massa petita per tants cossos. La zona no era prou gran per enterrar-los a tots. Vaig fer una presa a Blorontes, fixeu-vos quina imatge, amb els seus cossos com si fossin un pont. Primera versió que tenim. Va guanyar i ens dona les dades que fan referència a la seva victòria. Segona versió. De nou, ens recorda com ha anat la cosa, diu quins són els integrants d'aquesta gran coalició, però fixeu-vos al final. Vaig capturar els seus carros, els seus cavalls, el seu equipament militar i vaig passar per l'espasa 20.500 dels seus soldats. Home, però no eren 14.000. Doncs no, aquests 14.000 ara s'han convertit en 20.500. Seguim avançant en aquest tipus de rebel·lió, d'inscripció, i de nou tenim el mateix, però fixeu-vos, vaig passar per l'espasa, ara ja no són ni 14 ni 20.500, són 25.000 dels seus soldats i vaig capturar, etcètera, etcètera. I tenim encara una darrera versió, que dius, a veure, si ara tornem als 14, ens quedem amb els 20.000 o 25.000, doncs res de tot això. Ara passa per l'espasa a 29.000 dels seus soldats. És a dir, a mesura que va passant el temps, Salmanassar ordena que es vagi inflant la xifra de víctimes obtenides en aquell això. Per tant, clar, només això ja ens fa, ens obliga a anar en compte, a ser curosos. Vull dir, això no és una font objectiva sobre l'element, està escrita per una de les parts interessades i ja veiem, la font es delata a si mateixa, com es tracta d'un relat hiperbòlic. Però no és només que Salmanassar s'inventés les xifres de baixes, és que segurament ens enganya sobre el resultat de la batalla. Per què? Doncs perquè Salmanassar III diu que va guanyar, que va matar moltíssima gent, però resulta que cada any ha de tornar a la regió a lluitar contra el rei de Damasc i les seves tropes. Dius, home, si el vas guanyar i el vas derrotar, no té cap sentit que cada any et vegis obligat a tornar cap allà. Segurament, de fet, la batalla de Karkar va ser una derrota. D'acord? Passa que la ideologia imperial assíria no permet reconèixer que hi ha hagut aquesta derrota i, per tant, es revesteix amb aquestes característiques. Què vull dir amb tot això? Que hem d'anar molt de compte que la principal font que tenim no és una font objectiva i, per tant, quan intentem reconstruir aquest procés, hem de tenir sempre present les dificultats interpretatives que això suposa. Ara que ja sabem que és una font problemàtica, bueno, anem a repassar quines dades podem extreure. I comencem, com us deia, per aquesta primera etapa. Aquesta primera etapa que situem el segle IX abans de la nostra era. El segle IX abans de la nostra era, durant el regnat d'aquests dos reis que us he posat aquí, Assurnasirpal II i Salmanassar III, el que veiem que es produeix és un retorn a l'expansionisme assiri. Després de l'imperi assiri mig, de l'edat del bronze final, els assiris havien quedat reclosos a la zona assíria sense aventures imperials fins que amb el regnat d'Assurnasirpal II es torna a reunificar el territori assiri i s'inicia de nou un procés expansionista, és un retorn d'Assíria al panorama internacional. Amb tot, veureu que sí que és veritat que s'inicia aquest retorn, però amb una intensitat diferent. Assurnasirpal II únicament porta a terme una campanya militar al Llevant, mentre que el seu fill, Salmanassar III, en porta a terme 21. D'acord? Per tant, sí que s'inicia el procés, però és sobretot Salmanassar III el que iniciarà aquest procés expansionista. Molt bé. Què ens diu Assurnasirpal II sobre la seva presència al Llevant? Bueno, ens diu coses interessants. Només porta a terme, insisteixo, una campanya durant el seu 9è any de regnat. I allà el que ens diu és que sobretot es dedica a rebre tribut dels reis de la zona. Ell diu tribut. Potser més acurat seria pensar que li fan regals, perquè en aquell moment, Assurnasirpal II encara no domina la zona, per tant la paraula tribut és una mica estranya en aquest context. Li fan regals, presents, reconeixent-lo com el gran rei de la regió. Però si us fixeu per la toponímia, ell sobretot se centra a la regió del nord de Síria i de Fenícia. Parla que això que rep tribut dels regnes arameus i noitites del nord de Síria,
parla d'alguna campanya militar, diu que arriba al Mediterrani on porta a terme un ritual, que és el de rentar les seves armes al mar superior, rep, afirma ell, tribut o regal dels reis fenicis, i a més se'n va a la muntanya de Lamanus a fer una recol·lecta de fusta, sobretot que el feien servir per la coberta dels grans palaus assiris. Bé, això d'aquí, insisteixo, ell ho presenta com una campanya gairebé, doncs això, expansionista, rebo aquests tributs, domino aquesta regió. Segurament ho hem d'interpretar d'una altra manera. En un article recent d'Ariel Bach, que després us ensenyaré la bibliografia final a quin article em refereixo, ell diu que segurament això d'aquí ho hem d'entendre més que com una campanya militar de control de la zona, com una exploració. M'explico. Els assiris, insisteixo, durant els segles 11 i 10 no tenen presència al Llevant. És un territori que fa molt de temps que no trepitgen i que, per descomptat, ja desconeixen. Quan es torna a plantejar l'expansionisme assiri, segurament aquesta campanya de Sornes i Pal II, el que l'hem d'entendre no és com una campanya de conquesta, ni molt menys, sinó com una campanya segurament d'exploració, de veure quina és la situació política, econòmica del Llevant, per si en el futur, com així passarà, els assiris decideixen portar a terme aquesta expansió. D'acord? Per tant, aquesta única campanya, jo crec, d'acord amb Ariel Bach, que segurament l'hem d'entendre així, com una campanya d'exploració per futures empreses assíries a la regió. Ara sí, Salmanassar III, el seu fill, sí que comença una activa presència militar a la regió. Com veieu, fa regna 31 anys, doncs dels 31, 21 els dedica a fer campanyes militars a la regió. Ell afirma, aquest és el de la batalla de Karkar que us deia al principi, ell afirma que obté tot un seguit continu de victòries que li permeten sotmetre a vassallatge, és a dir, convertir en estats tributaris els regnes neoitites i arameus del nord de Síria, les ciutats fenícies, i afegeix un nou horitzó geogràfic, que és Israel. És a dir, com veieu, el procés d'expansió ha anat del nord de Síria al Líban i ja afecta a la zona del sud del Llevant, en aquest cas a Israel. La imatge que teniu aquí, aquesta imatge inferior, és molt famosa, és un dels panells de l'obelisc negre de Salmanassar III, i és famosa perquè, si us fixeu, aquest personatge que apareix prostrat davant de Salmanassar III no és altre que el rei Yehu d'Israel. És la primera vegada a la història que tenim una representació iconogràfica d'un personatge esmentat a la Bíblia, d'acord? Que és aquest Yehu d'Israel que apareix sotmetent-se com a estat, com a rei tributari al rei assiri. Clar, aquesta, insisteixo, és la versió de Salmanassar III. Fins a quin punt podem considerar que efectivament Salmanassar III es dedica a passejar-se pel Llevant obtenint victòries i recollint tribut? Bé, primer de tot, el primer element que ens fa dubtar és que es vegi forçat a anar 21 vegades al Llevant. La contínua presència de l'exèrcit assiri al Llevant, més que respondre a un context de submissió, de dominació dels assiris sobre la regió, fa pensar en tot el contrari, en la necessitat que els assiris estiguin allà militarment presents contínuament a la zona per assegurar-se que els hi paguen el tribut. O sigui, segurament ell està allà contínuament perquè hi ha revoltes contínues contra la dominació assíria. Així s'explica millor el fet que durant 21 campanyes es vegi forçat a portar els seus exèrcits a la zona, en un context, insisteixo, de revolta, de rebuig a la dominació assíria. Veiem també que l'aliança de Karkar no és l'única. Contínuament també el propi Salmanassar reconeix a les seves inscripcions que ha de fer front a coalicions que rebutgen, insisteixo, aquesta presència. I fins i tot moltes d'aquestes campanyes estan encapçalades per Hazael de Damasc, que ell diu que tota l'estona l'està derrotant, però veiem que cada any està revoltant-se contra ell. Per tant, de nou hem de posar en entredit aquesta superioritat militar assíria a la regió. Sembla més aviat el contrari, que els assiris tenen molts problemes per tal d'assegurar-se la fidelitat tributària d'aquests territoris que teòricament han convertit en vassalls. D'acord? Amb la mort de Salmanassar III s'inicia un període de crisi. Els assiris, durant aquest període, que va del 827, insisteixo, de la mort de Salmanassar III fins al 743, que és quan Tiglatpileser III puja al tron, tenim un període bastant extens, gairebé d'un segle, on els assiris es posen a la defensiva. Per què?
segurament per problemes successoris. Cada canvi de regnat, en el cas assiri, acostuma a ser una font de problemes. Font de problemes perquè el sistema successori assiri era dinàstic, però no es basava en el principi de la primogenitura, sinó que el rei escollia el seu successor d'entre els seus fills, però sovint els altres fills no estaven d'acord i, per tant, sempre és un moment d'inestabilitat que és el moment en què aprofiten els regnes vassalls per intentar deixar de pagar el seu tribut a l'àmbit assiri. I això és el que trobem durant aquest període, que els assiris es veuen amb molts problemes per mirar de garantir el control de la zona. L'única excepció és aquest senyor que us he posat en un color més fort, que és Adad-Nirari III, perquè ell és l'únic que ens afirma que sí que porta a terme diverses campanyes a la regió. Concretament diu que fa 4 campanyes a la regió del Llevant, de nou intentant tornar a portar la fidelitat de la regió. Les novetats que ens aporta és que augmenta el panorama geogràfic. Per què? Perquè ara ens esmenta la conversió en estat tributari de la zona de Filistea, que fins ara no havia aparegut esmentada, i també aquesta zona de la Transjordània que correspon amb el territori d'Edom. És a dir, d'Adad-Nirari III, les novetats que aporta és això, un horitzó geogràfic encara més ample, que ara sí, com us fixeu per aquestes rodones vermelles que us he posat, abarca el conjunt del Llevant Mediterrani. Però, de nou, insisteixo, més aviat el que es produeix en aquest moment són enormes dificultats per part dels assiris per mirar de garantir la fidelitat del territori. D'acord? Per tant, per això és un període de pausa, un període on el Llevant recupera una mica l'autonomia que havia perdut durant el regnat de Salmanassar III. I ara sí que ja ens apropem a la catàstrofe final. La catàstrofe final des del punt de vista del Llevant, no des del punt de vista assiri, que és la conversió del territori, la pèrdua de la independència política del territori. Tiglatpileser III és un personatge, no sabem si ell, bueno, clar, les fonts li atribueixen a ell, però no sabem si és ell o són la gent de la seva cort, els seus assessors, ideen un nou panorama per la regió. És a dir, els assiris, després d'això, fixeu-vos que estem a l'any 743, i les campanyes de Salmanassar III han tingut lloc ja fa un segle. És a dir, els assiris han tingut un segle d'experiència en l'intent de control de la regió. I en aquest segle són conscients d'una cosa molt important, i és les dificultats tremendes que tenen per garantir-se la submissió dels territoris teòricament controlats. El que veuen els assiris és que sí, fan una campanya militar i aconsegueixen obtenir tribut, però a la seguida que marxen o de seguida que els assiris experimenten algun tipus de problema intern, de seguida hi ha un moviment de rebuig, de revolta, i es deixen de pagar tributs. És a dir, hi ha una gran inestabilitat política i rebuig contra aquesta dominació assíria. Durant un segle han pogut experimentar això. I per tant, Tiglatpileser III el que fa és intentar oferir una solució. Com podem evitar aquest continu rebuig, aquestes revoltes, aquesta inestabilitat política en el nostre control del Llevant? I s'inventa una cosa nova, una cosa que no havia passat mai a Mesopotàmia, que és la creació d'un sistema provincial. Fins ara, a Mesopotàmia, els grans imperis normalment havien dominat les regions mitjançant això, acords de vassallatge, de tributació, de dominació, però no convertint els territoris dominats en províncies. Això no havia passat mai. Això s'ho inventarà Tiglatpileser III. Què implica la conversió d'un territori en província? Pues primer i principal, la pèrdua de la independència política. El que farà Tiglatpileser III és acabar amb les institucions d'autogovern de la zona del Llevant. Una mica un 155 a l'obèstia, si em permeteu l'expressió. Ell el que fa és agafar les institucions polítiques, les dinasties de la zona del Llevant, se les carrega i en el seu lloc posa governants assiris, d'acord? És a dir, desapareix l'autonomia política, perquè regnes, malgrat ser vassalls o tributaris, clar, eren regnes que estaven, que mantenien les seves institucions d'autogovern i l'únic que els havien de fer era entregar aquest tribut. Però la vida interna continua en mans d'aquestes autoritats indígenes. Això amb Tiglatpileser desapareix. I tot això que us he posat en vermell són territoris que Tiglatpileser III els hi treu la seva autonomia política i els converteix en províncies. Acaba amb les dinasties i posa allà governadors provincials assiris acompanyats d'una guarnició militar. Clar, amb això n'hi ha prou per garantir-se l'estabilitat, la fidelitat a la zona? No. S'han de portar a terme, des de la perspectiva assíria, més accions. I l'acció, sobretot, que fa portar a terme els assiris,
en aquest marc, insisteixo, de garantir-se el domini més efectiu de la regió, serà iniciar una política de deportacions massives. I a partir d'aquest moment comencen a aparèixer a la documentació tant escrita com iconogràfica imatges com aquesta, imatges de deportacions de poblacions locals. Per què els assiris consideren oportú portar a terme aquestes deportacions massives de les poblacions derrotades? Doncs ho veurem a partir d'una inscripció, que ens ho expliquin els mateixos assiris què és el que busquen amb això. Aquí teniu una inscripció, en aquest cas és de Sargon II, que encara no ens ha aparegut, però bueno, ja ens va molt bé per el que explicarem, que ho explica així. Diu, per ordre del déu Aixur, el meu senyor, i per la potència del meu sceptre, vaig transportar a gent de les quatre parts del món, de llengua estrangera i d'idioma incomprensible, habitants de les muntanyes i de les planures, tots ells súbdits de la llum dels déus i del senyor de la totalitat. Vaig fer que es convertissin en gent d'una sola llengua i els vaig establir allà. Els vaig assignar a assiris com a escribes i com a vigilants, capaços d'ensenyar-los el temor de Déu i del rei. Clarament, el que pretenen els assiris amb aquesta política de deportacions massives és acabar amb la identitat ètnica dels pobles sotmesos. És a dir, els assiris el que faran, des de la seva perspectiva, és un procés d'assimilació, de convertir a tothom en assiri. Com? Agafem una població vençuda, després ho veurem amb un exemple, l'exemple d'Israel. La disgreguem en petites unitats al llarg del territori que es vegin forçats a integrar-se en el territori i a abandonar la seva llengua, les seves creences i assimilar-se al territori, i a la zona que ha estat dominada la repoblem de nou amb gent procedent d'altres parts de l'imperi. D'aquesta manera reconfiguren completament el panorama demogràfic de la regió amb l'objectiu aquest, de que la gent perdi la seva cohesió identitària, considerant que d'aquesta manera serà més fàcil garantir la seva submissió, la seva dominació per part dels assiris. De fet, aquest sistema de convertir els territoris en províncies, els assiris el faran com a càstig. Aquells territoris que reiteradament es mostrin rebels a la tributació assíria, simplement com a càstig, seran sotmesos a aquest procés de provincialització, perdran les seves institucions i la seva població serà deportada. Per tant, és això, convertir-se en província és un càstig a aquells territoris que no són fidels. Aquí us he posat un exemple. Quin impacte té sobre la població local? Doncs fortíssim. Té un impacte que, insisteixo, és la pèrdua de la seva identitat. Us he posat l'exemple de les capitals. Com eren les capitals d'aquests territoris indígenes abans i en què es converteixen un cop esdevenen províncies? Doncs bé, quan són independents, les capitals són grans centres de decisió política, són centres amb un pes diplomàtic important, on acuden ambaixades, missatgers, etc, etc, però també són centres que patrocinen, que promouen la producció artística, la producció artesanal, etc, etc. És a dir, són focus de cultura i de política a la regió. Un cop aquests territoris, Damasc, Samaria, etc, perden aquesta independència, simplement es converteixen en una seu del poder assiri. Allà l'únic que hi haurà és un representant del govern assiri que s'encarregarà d'una cosa, que és l'únic que importa a Síria, que és garantir la correcta explotació del territori, que els recursos del territori, que es produeixen al territori, arribin, flueixin cap a la capital. I, per tant, perden tota aquella vessant diplomàtica, econòmica i cultural que tenien quan eren independents. Per tant, és una homogeneïtzació del territori que practiquen els assiris, insisteixo, amb aquesta idea d'intentar garantir l'estabilitat política en els territoris que controlen. Doncs tot això que és tan important ho crea Tiglat-Pileser III. D'acord? I arribem ja a l'última fase, l'última etapa, que de nou per regnats correspondria amb els regnats de Salmanassar V, un rei que coneixem molt poc, Sargon II i Sennacherib, que és el que protagonitza el setge de Lachish, que ens ocuparà la segona part d'aquesta xerrada. Aquí, en aquest fragment, deixem les inscripcions reials assíries i anem a la Bíblia, perquè la Bíblia ens parla d'un episodi molt interessant, que és la conquesta del Regne del Nord o Regne d'Israel per part dels assiris. Llegim el fragment i el comentem perquè és molt interessant. Diu, Salmanassar, en aquest cas és Salmanassar V, aquest rei que us dic que coneixem molt poc, rei de Síria, va pujar per atacar-lo. Oixea, el rei d'Israel, se li va sotmetre i li va pagar tribut. I això és el que passa, com que li paga tribut, d'acord, però després veureu que es revolta i per tant és convertit en província. Però després el rei de Síria va descobrir que Oixea conspirava, havia enviat missatgers a So,
La Bíblia diu que era rei d'Egipte, no coneixem cap rei d'Egipte que es digui So, però sí que coneixem un general egipci que es deia Sibé, que potser és la referència a aquest So, d'acord? I no li havia satisfet el tribut anual. Llavors el rei de Síria el va fer tancar, encadenat en una presó. Com que no ha pagat tribut, ara arriba el càstig. Tu et revoltes, doncs ara que ja estem en un context de provincialització, t'arribarà això. Diu, després el rei de Síria va envair tot el país, va atacar la capital, Samaria, i la va assetjar durant 3 anys. Ja veiem que és un setge complicat. El de l'Aquix va durar poc més d'un mes, segurament. Aquest veiem que dura 3 anys. L'any 9 del regnat d'Oxea, el rei de Síria la va conquerir i llavors inicia el procés. Un cop es conquereix, va deportar els israelites al país dels assiris i els va confinar a Hala, vora de la Bor, al riu de Gozan, i a les poblacions de Mèdia. Allò que us deia, per què deporta els assiris? Perquè els assiris, com a entitat, si els agafem en bloc i els portem a un altre lloc, continuaran sent un focus de perill. Per tant, el que fa és els disgrega pel territori, per tal que perdin aquesta identitat. De la mateixa manera que fan amb els filisteus o fan amb els arameus, etcètera, etcètera. El que fa és això, intentar disgregar-los perquè perdin aquesta cohesió, entre cometes, nacional o ètnica. I fixeu-vos, què passa a Samaria? Doncs també ens ho explica la Bíblia. Diu, el rei de Síria va fer venir gent de Babilònia, de Cut, d'Aba, de Hamat, de Sefarbaim, i es va establir a les poblacions de Samaria en lloc dels israelites. Van prendre possessió de Samaria i habitaven les poblacions al voltant. Aquest territori, per tant, com que està habitat per gent molt diversa, serà més difícil que tingui sentiments identitaris cohesionats de rebuig cap a la dominació assíria. És gent que segurament ja està assimilada a la cultura assíria i, per tant, és gent que es considera que permetrà una explotació del territori lliure d'aquesta tendència a la revolta pròpia del món assiri. Lo interessant del cas és que en aquesta ocasió tenim la versió que ens dona la Bíblia, però també tenim la versió dels propis assiris sobre aquest procés de conquesta de Samaria. I aquí veiem la inscripció de Sargon II, perquè el setge de Samaria va ser tan llarg, va durar 3 anys, que resulta que Salmanassar V va morir durant el setge i el va succeir Sargon II. I per tant és Sargon II el que ens dona la informació sobre el setge. I diu, amb l'ajut d'Aixur, que em dona suport en la consecució dels meus objectius, vaig lluitar contra ells. I diu, em vaig endur 27.290 dels seus habitants. És a dir, la deportació del Regne del Nord, Sargon II, la situa en aquests 27.290 habitants. Aquí sempre arriba la qüestió de aquesta xifra ens la podem creure o és una xifra aleatòria, hiperbòlica, que vol les mostrar. Bé, en aquest cas és cert que hi ha un cert consens a considerar que és una xifra fiable. Per què? Primer, per l'exactitud, no és una xifra rodona, sinó que és una xifra molt concreta, i segon, perquè tenim diverses dades de deportacions a la zona i veiem que són dades coherents, és a dir, ens parla de deportacions, per exemple, a la zona de Damasc, que sabem que és una zona molt més poblada que la zona d'Israel, i veiem que les xifres són més altes. És a dir, no estan donant xifres a la babalà, sinó que les xifres de deportació que estan donant són coherents amb la potència demogràfica del territori que nosaltres podem inferir a partir de l'arqueologia. D'acord? Per tant, és una xifra que ens creiem. Va deportar a gairebé 30.000 persones. Això què vol dir? Una cosa molt interessant. Vol dir que, a diferència del que faran després els babilonis, que es limitaven a fer deportacions de les classes dirigents, les deportacions a Síria són massives, afecten a tothom, perquè no hi havia gairebé 30.000 persones pertanyents a les classes dirigents. És a dir, s'està deportant a tothom, classes dirigents, però també camperols, artesans, la deportació és massiva, perquè l'objectiu és aquest, és un objectiu de màxims, d'aconseguir aniquilar i aquesta identitat cultural i, per tant, d'aconseguir que no quedi rastre ni a cap dels estrats socials d'aquesta identitat israelita. Diu, continua, vaig prendre 50 carros, és a dir, el botí, vaig reconstruir Samaria. Òbviament els assiris no són psicòpates, necessiten que els territoris conquerits estiguin ràpidament en funcionament perquè aportin recursos. Per tant, òbviament es reconstrueix, la vaig fer més gran que abans, vaig fer residir allà gent de les terres que havia conquerit. Fixeu-vos que ens diu el mateix que ens estava dient la Bíblia, les dues fonts coincideixen. Per tant, en aquest cas, són fonts fiables, perquè fonts independents ens estan donant una informació gairebé idèntica. Vaig situar com a governador, com que ja no hi ha casa reial, vaig situar com a governador sobre ell un dels meus eunucs i els hi vaig imposar tribut i càrregues com els assiris. D'acord? És el procés, insisteixo, que té la gràcia que ens confirma les dades bíbliques. I arribem ara sí ja
al moment culminant, que és el moment que ens porta cap al setge de Làquish i que té lloc amb el rei Sennacherib de Síria. Curiosament, Sennacherib és un personatge que va tenir molt poc interès pel Llevant. És un personatge que només fa una campanya a la regió del Llevant, mentre que els seus predecessors sí que havien mostrat molt més interès a la zona. Per què? Perquè Sennacherib està molt més interessat en garantir, en assegurar la dominació de l'altra banda, de la banda de Babilònia, d'acord? Per tant, la seva presència al Llevant serà molt, molt reduïda. Insisteixo, només porta a terme una campanya, que és la del 701. Per què fa aquesta campanya militar? Doncs perquè, de nou, la cosa se li està complicant. Com que hi ha hagut aquest canvi de regnat de Sargon II a Sennacherib, els territoris de la zona s'estan revoltant per mirar de treure's de sobre aquest jou assiri i es revolten. I un dels que es revolta és ni més ni menys que el rei de Judà, que fins ara era un territori que estava, per la seva marginalitat geogràfica, estava bastant protegit de les ambicions imperials assíries. Però llavors què passa? Que el rei Ezequies, ens ho diu la Bíblia, es va revoltar contra el rei de Síria. D'acord? Què passa, Ezequies? Què pensa? Fa temps que no veig els assiris per aquí. Com que no estan per aquí, vol dir que, intueix Ezequies, no tenen la capacitat d'intervenir el territori, per tant, potser és el moment de que deixem de pagar-los tributs perquè no tindran la capacitat de venir aquí i tornar-nos a imposar. I això és el que diu, es va revoltar contra el rei de Síria i va deixar de ser-li vassall, no li paga tribut. Però no només això, sinó que diu, va derrotar els filisteus fins a Gaza i tot el seu territori i s'apoderà tant de les torres de Guaita com de les ciutats fortificades. És a dir, Ezequies no únicament es treu de sobre la dominació assíria, sinó que inicia un procés d'expansió territorial a la regió. I això què provoca? Doncs provoca que Sennacherib, que estava poc interessat en intervenir al Llevant, digui, compte, perquè se m'estan revoltant aquella gent, i dirigeix la seva atenció contra aquesta regió. I el 701 porta a terme una campanya a la regió que implicarà, com veurem, l'episodi de Làquish, però també un episodi molt interessant, que és el setge de Jerusalem. La Bíblia, però, ens dona una altra dada interessant. Per què un rei menor, un rei petit com Ezequies, un rei d'un regne muntanyenc com és Judà, insignificant des d'un punt de vista polític en el context territorial assiri, s'atreveix a aquesta passa? No únicament perquè els assiris, intueix Ezequies, tenen una certa feblesa que explica la seva absència del territori, sinó per això que veurem ara. Diu, el missatge que li envia Sennacherib a Ezequies, diu, aquest és el missatge del gran rei, el rei de Síria. Com és que tu, mindundis, insignificant, et sents tan segur? Tu et penses que per a fer la guerra basten les paraules com a pla de batalla i força militar. Amb qui comptes per rebel·lar-te contra mi? I ara ens ho diu. Diu, confies en Egipte, però Egipte és una canya trencada que es clava i forada la mà de qui s'hi apuntala. Això és el faraó rei d'Egipte per tots aquells que se'n refien. Què està passant aquí? Doncs que segurament Ezequies de Judà està, la seva revolta contra la dominació síria està alentada, està animada per Egipte. D'acord? L'altra gran potència de la regió que veu, i amb raó, veu amb por aquest expansionisme assiri que cada cop s'apropa més al territori egipci i que, com sabeu vosaltres, al segle VII els acabarà conquistant. Síria acaba conquistant Egipte. Això és el que està passant. Egipte veu amb neguit aquest expansionisme assiri i intenta, per tots els mitjans, oposar-s'hi. I una de les maneres que té per oposar-s'hi és això, és promoure la revolta dels territoris que estan allà sotmesos. Anima els territoris de la regió que es revoltin contra Síria. Egipte no té poder suficient per enfrontar-se directament i, per tant, fa una via indirecta d'oposició, que és mitjançant animar aquesta revolta contra els assiris. Resposta de Sennacherib, diu, home, us heu equivocat en la vostra anàlisi, jo no sóc feble, i el que fa és això, porta a terme una campanya militar a la regió per demostrar el seu poder i per retornar la situació a l'ordre correcte. Fa una campanya que va baixant per la costa fenícia, arriba al territori filisteu, conquereix la ciutat de Làquish, com veurem després, i arriba a Jerusalem, a la que posa setge, la capital de Judà, des d'on s'havia iniciat tota aquesta revolta contra els assiris. El setge de Jerusalem és molt interessant perquè aquí tenim dues versions diferents. La versió bíblica, que ens diu una cosa, i la versió assíria, que ens diu una altra diferent. I veurem, a veure qui té raó. La versió bíblica ens diu que els jueus aconsegueixen oposar-se a la dominació assíria, aconsegueixen triomfar contra el setge gràcies a l'ajut de Déu. Diu, aquella mateixa nit, us hem d'imaginar Jerusalem envoltada
per les tropes assíries, diu, però aquella nit va sortir l'àngel del Senyor i feu morir 185.000 homes al campament dels assiris. L'endemà, al matí, a l'hora de llevar-se, tots eren cadàvers. En veure-ho, Senaquerib, rei de Síria, va aixecar el campament, se'n tornà cap a Nínive i s'hi va quedar. És a dir, els assiris simplement són derrotats perquè Yahvé, en aquesta ocasió, decideix ajudar el poble de Judà. Per què? Per què va ajudar a Ezequies i, per exemple, va deixar que el regne d'Israel caigués i no va ajudar quan es va produir el setge de Samaria, que també el regne d'Israel era un regne llavista? La Bíblia ens ho explica. Sobretot perquè Ezequies era un personatge especialment pietós. Fixeu-vos què diu. L'any tercer del regnat, a veure si ho trobo, per no llegir tot el fragment, Ezequies feia allò que plau al Senyor, tal i com ho havia fet David, el seu avantpassat. I ens explica les seves accions, que sobretot consisteixen en treure la idolatria, les restes de monoteisme, de politeisme que estaven a l'interior del temple, les imatges divines. Aquí, si us fixeu, això és interessant perquè diu, va suprimir els recintes sagrats, va esmicolar els pilars i va tallar els bosquets. I dius, i per què es dedica a tallar bosquets? Per què hi havia bosquets a l'interior del temple de Jerusalem? No, és que aquí és interessant anar al text hebreu, i el text hebreu no parla de bosquets, parla d'Asherà. I nosaltres sabem que Asherà en realitat és una divinitat cananea. El que ens està dient és que a l'interior del temple de Jerusalem s'adoraven altres divinitats al marge de Yahvé. I el que fa Ezequies és treure tot això, tot el rastre d'idolatria i de politeisme, instaura de nou aquest culte al Yahvé sol, i això li permet presentar-se com una mena de nou David. Per això, quan està en circumstàncies complicades com és aquest setge, Déu l'ajuda, perquè és un Déu especialment pietós, i no com els reis del nord, els reis d'Israel, que eren uns d'ells, uns reis impietosos, d'acord? Això és el que explica aquesta intervenció divina. Els assiris ho veuen de manera completament diferent, d'acord? La versió assíria, com us podeu imaginar, és molt diferent de la que ens dona la Bíblia. Com descriu Senaquerib aquesta qüestió? Diu, Ezequies, el jueu, que no s'havia sotmès al seu jou, el vaig tancar a Jerusalem com un ocell en una gàbia. Vaig construir rampes contra ell, va fer un setge, i tot aquell que volia sortir per les portes de la ciutat era rebutjat i retornat a la misèria. Ezequies va quedar aterrit davant de l'esplendor de la meva autoritat i fou abandonat pels mercenaris que havia portat per reforçar Jerusalem. Es va veure obligat a enviar-me a Nínive, la meva ciutat reial, més de 30 talents d'or i 800 talents de plata, pedres precioses i joies, llits i cadires d'ivori, pells i ullals d'elefant, fustes de qualitat, tot tipus de tresor, així com les seves filles, les dones del palau i els seus músics, homes i dones. És a dir, la versió síria és completament diferent. Diu, no he conquerit Jerusalem perquè al final aquest home ha entrat en raó, m'ha donat tot el tribut que li he demanat i per això he aixecat el setge i he marxat. Només coincideixen, per tant, les dues versions en una cosa, que no va haver-hi conquesta de Jerusalem. Els assiris no la van conquerir. Bé perquè un àngel la matés, no ho sabem, òbviament això ja requereix d'un acte de fe, o bé perquè els assiris es sentissin satisfets amb el tribut entregat. Aquí de nou hi ha cert consens a l'hora d'afirmar que en realitat els assiris no van poder conquerir la ciutat, perquè ja veiem que els assiris en aquest període, quan hi ha una revolta, el que fan no és simplement acceptar de nou el tribut i ja està, sinó que el que fan és convertir la ciutat en província. I aquí no ho van fer. No ho van fer perquè segurament no van ser capaços de conquerir Jerusalem. D'acord? I tenim algunes dades que sembla que van en aquesta instància. Per exemple, tenim cites bíbliques que ens ensenyen que des de Jerusalem es va preparar molt bé el setge. Fixeu-vos aquest fragment del segon llibre de Cròniques que ens diu, Ezequies s'animà a reconstruir la part de la muralla que estava ensorrada, va aixecar més les torres de defensa i va construir una segona muralla a l'exterior. És a dir, va fortificar, va enfortir el territori per tal de suportar el setge. O en aquest cas d'aquí, que no llegirem perquè em sembla que ja vaig malament de temps, en aquest cas d'aquí el que es diu és que es talla tot subministrament d'aigua a la regió perquè els assiris, si ens volen assetjar, perfecte, però que no tinguin aigua per abastir-se. Per tant, talla totes les fonts i canals d'aigua al voltant de Jerusalem perquè els assiris no puguin aprovisionar-se d'aigua i, per tant, es vegin obligats a aixecar el setge. L'arqueologia també ens dona dades interessants. En aquest mateix moment veiem que a la ciutat de Jerusalem han aparegut moltes coses com aquesta. Què és això? Això són fragments ceràmics que porten aquest segell, que és un segell del rei Ezequies, que posa pel rei. Són recipients ceràmics que contenien en origen provisions, gra, aigua, etc. I n'apareixen molts. Com ho interpreten els arqueòlegs? Doncs que Ezequies va preparar molt bé el setge i va reunir a l'interior de Jerusalem moltes provisions per poder aguantar la pressió del setge assiri.
Més complicat és interpretar això d'aquí, que és el famós túnel d'Ezequies o de Siloé. És un túnel que el que fa és portar aigua des d'una font propera a Jerusalem fins a l'interior de la ciutat. Es diu túnel d'Ezequies perquè tradicionalment s'ha considerat que efectivament és un túnel que va construir Ezequies per tal de garantir l'aprovisionament d'aigua durant el setge de Jerusalem. Però no tenim cap dada arqueològica que permeti afirmar amb seguretat que aquest túnel és d'aquesta època o és de cap altra. Per tant, aquesta possibilitat la deixem com això, simplement una possibilitat. En qualsevol cas, el que tenim és això, que els assiris no aconsegueixen conquerir Jerusalem, però sí que és cert que el regne de Judà queda molt empetitit. Per què? Perquè, per exemple, la ciutat de Laquis i altres ciutats que sí que són efectivament conquerides passen a formar part de les províncies de la zona. Com acaba la història? I això ja se'n va una mica del nostre, però per no deixar-ho així a mitges. Durant els darrers regnats assiris... perdó. Del segle, sobretot setè, sobretot m'estic referint als regnats de Sargadon i de Surbanipal, es perd molt interès en el control de les zones del Llevant que encara són autònomes. Sobretot m'estic referint als regnes de la Transjordània, Amon, Moab, Edom, Judà i algunes de les ciutats filisties que mai s'acabaran convertint en província assíria. Per què? Perquè els assiris no els poden conquerir? No, perquè els assiris tenen un objectiu més gran. Amb Sargadon i després amb Surbanipal, els assiris decideixen que el seu imperi s'extendrà per la zona d'Egipte. Per tant, aquestes regions d'aquí es salven de ser convertides en províncies simplement perquè els assiris tenen un objectiu més gran, que és dedicar els seus esforços a la conquesta d'Egipte. I això explicarà que mai aquestes regions que us he marcat en vermell s'acabin convertint veritablement en províncies i sempre estiguin en aquest estadi de regnes vassalls. Per tant, això seria a grans trets aquest procés de conquesta del Llevant, que sobretot veieu que és molt llarg i veieu que és dificultós des del punt de vista assiri. I ens centrem en la segona part, que és pròpiament el setge de Laquis. Setge de Laquis que coneixem molt bé gràcies sobretot a això que us he posat aquí, els relleus. Per què? Perquè Sennacherib, entre altres coses, es va fer construir un palau a la ciutat de Nínive. Un palau que li va posar el títol, molt ostentós, del palau sense rival, perquè tenia la pretensió de fer el palau més impressionant que s'hagués creat mai en una ciutat assíria i crear aquest palau sense rival a Nínive. Doncs bé, una sala d'aquest palau, concretament la sala 36, que us he posat aquí, és una sala que està decorada única i exclusivament amb relleus que al·ludeixen al setge de la ciutat jueva de Laquis. La sala aquesta va ser excavada per un dels pioners de l'arqueologia assíria, que és ni més ni menys que Austin Henry Layard, el qual és el descobridor dels relleus de la zona. Per desgràcia, Layard, per desgràcia no, això ho hem de matisar, Layard, a l'excavar aquesta zona, va enviar cap a Londres bona part dels relleus que havia trobat en aquella zona. Concretament, va enviar cap a Londres els relleus d'aquesta paret d'aquí, d'aquesta d'aquí i d'aquesta d'aquí. En canvi, aquests relleus d'aquí, que decoren aquesta paret i aquesta paret, van quedar in situ. No van ser enviats a Londres, no sabem per què, perquè segurament Layard no es va considerar prou interessants i va preferir deixar-los sobre el terreny. Dic desgràcia perquè nosaltres, mentre que per sort se'ns ha conservat tots aquests materials i encara els podem admirar al Museu Britànic, els relleus que van quedar sobre el terreny van desaparèixer ràpidament. És a dir, ja no sabem, no s'ha conservat i vés a saber on són, si en alguna col·lecció privada, si simplement van ser destruïts, no tenim ni idea. Per tant, la part conservada és aquesta part d'aquí que trobeu al Museu Britànic, i això és una reconstrucció en 3D, del discurs iconogràfic d'aquesta sala dedicada exclusivament a glorificar aquell episodi militar, el setge de la ciutat de Laquis. De què ens parla aquest relleu? Quin és el discurs iconogràfic que trobem en aquesta habitació decorada amb el relleu? Doncs bàsicament els temes són aquests que us he posat aquí. D'una banda hi ha una representació, la primera, de la infanteria síria, després la part central és l'assalt a la ciutat, que els meus alumnes coneixen molt bé perquè m'han fet un molt bon treball sobre això. Després hi ha el trasllat del botí, el càstig dels enemics vençuts, l'exili de les famílies vençudes, Sennacherib, una representació de Sennacherib al seu tron, i després acaba amb la representació del campament militar assiri. I entre claudàtors us he posat el que segurament hi havia en els relleus perduts, que són aquesta representació entre cavalleria i carros de guerra.
Estan perduts, no hi ha cap fotografia ni gravat de l'època, però sí que se'ns conserva una descripció que va fer Layard en el moment de descobrir-ho, i ens deia això, que els relleus que va deixar al territori, que no va enviar cap al Museu Britànic, el que contenia era representació de les altres parts de l'exèrcit de Siri. Per tant, hem d'entendre que la representació que ens falta seria això, carros de guerra, cavalleria, després aniríem a la infanteria, que sí que se'ns ha conservat, i tota la resta. Anem a veure imatges. Pues això és la primera representació. Veieu aquí perfectament la representació dels soldats assiris que formen part de la infanteria. Tot seguit, aquesta és la més important, i us l'he posat aquí en dibuix perquè es veu millor, és un relleu molt, molt gran que cal veure en detall, fa referència al moment de l'assalt de la ciutat de Lachish, i que nosaltres entenem molt bé, no gràcies a això, sinó que l'entendrem molt bé gràcies a les dades que ens aporta l'arqueologia, d'acord? Després segueix amb l'obtenció de tribut, aquí veiem els soldats assiris transportant el tribut obtingut un cop han triomfat en el seu setge. Aquí veiem els defensors de la ciutat, concretament les autoritats jueves a la ciutat, que són transportades, són tretes de la ciutat i transportades pels soldats assiris. Ja ens podem imaginar quin destí els espera, pobra gent. El destí és aquest. Aquí veieu aquests mateixos personatges que estan sent degollats per part dels soldats assiris. Els treuen de la ciutat per executar-los a l'exterior o, com veiem aquí, no únicament degollats, sinó amb pràctiques encara més cruentes, com aquesta crucifixió al terra, on els personatges, si us fixeu bé, estan sent... aquí els assiris, els soldats assiris, els estan arrencant la pell a tires, literalment, d'acord? Una tortura pública d'aquells dels líders polítics de la ciutat que s'havia oposat a la dominació assíria. Aquí veieu l'altra part de la moneda, s'executa als defensors i es deporta a la resta, s'executa, perdó, a les autoritats i es deporta a la resta de la població. I aquí veiem la part ja on, en aquest cas, aquest personatge d'aquí és el Turtanu, és a dir, és el gran general assiri, que presenta els tributs al rei Salman, al rei Sennacherib, que el veiem aquí assegut sobre el seu tron, flanquejat per aquests dos eunucs, i on veieu també al darrere de tot la representació de la tenda de campanya de Sennacherib. I el relleu acaba això, amb la representació del campament militar assiri. Aquest seria el panorama iconogràfic que se'ns ha conservat i intuïm també una miqueta allò que se'ns ha perdut. Les fonts escrites. Anirem ràpid perquè de les fonts escrites sobre el setge de Lachish tenim molt poques dades. La Bíblia, comencem per la Bíblia. La Bíblia ens parla del setge? No, només indirectament. Ens diu, l'any 14 del regnat d'Ezequies, Sennacherib, rei de Síria, va atacar totes les ciutats fortificades del regne de Judà i les va ocupar. És a dir, la pròpia Bíblia, els vençuts, estan reconeixent que els assiris han atacat la zona i han ocupat aquestes ciutats fortificades. Ezequies, rei de Judà, envia a dir al rei de Síria a Lachish. És a dir, no ens parla del setge de Lachish, però sí que ens està reconeixent que una d'aquestes ciutats fortificades que han conquerit els assiris és Lachish, perquè és allà on s'ha assentat Sennacherib. I després ho veiem, a mesura que avancem en la lectura, que efectivament el rei de Lachish té la seva base d'operacions, el rei de Sennacherib té la seva base d'operacions a la ciutat de Lachish. Els assiris, això hem vist la versió jueva, els assiris ens diuen alguna cosa? Bé, doncs de nou, indirectament ens parlen d'aquesta situació. Diu, pel que fas aquí és d'ajudar, això és la versió ja de Sennacherib, qui no es va sotmetre al meu jou, jo vaig assetjar 46 de les seves ciutats fortificades i vaig envoltar les seves nombroses aldees. És a dir, ens està dient exactament el mateix, el que passa que ens dona la xifra. L'altre deia que va conquerir les ciutats fortificades, aquest ens diu que van ser 46. I després ens parla què va fer, ens parla del número de persones que va arribar a portar, ell diu 200.150 persones, això sí que sembla una xifra bastant exagerada, etcètera, etcètera. És la versió assíria. Però de nou, no es fa referència concreta al setge de Lachish, el qual no deixa de ser curiós, perquè és un setge al que li dediquen tota una sala al Palau de Lachish, però en canvi a nivell escrit no ens diuen res sobre ell. Únicament tenim aquesta referència, que us l'hem marcat en vermell, d'aquesta inscripció, és l'única vegada que s'esmenta a les inscripcions cuneïformes el setge de Lachish pel seu nom. Concretament, la inscripció aquesta que teniu aquí ens diu Sennacherib, rei de l'univers, rei de Síria, assegut sobre el seu tron, el botí de Lachish passa pel seu davant. És l'única referència que tenim a la conquesta síria, però no ens la detalla. Tot l'episodi queda circumscrit des d'un punt de vista a la iconografia. No hi ha cap descripció escrita que ens acompanyi aquest programa iconogràfic.
Per tant, ens queda la tercera, les fonts arqueològiques. Què ens diu l'arqueologia sobre això? Que és la que ens permetrà obtenir un panorama molt més interessant de la qüestió. Bé, Lachish és una ciutat que està excavada des de fa molt temps, es va excavar, va començar als anys 30 amb James Starkey, després ja van agafar el relleu els propis arqueòlegs israelians, a Maharoni, i finalment David Ushishkin, que, del qual parlarem molt en el temps que ens queda, que des del 72 fins al 93 és el que va portar una excavació més sistemàtica i els que ens va portar més dades sobre aquest setge. Què ens ensenya l'arqueologia? Doncs ensenya coses interessants. Primer, podem reconstruir bé com era la ciutat, la planta que veieu, que és una planta aproximadament rectangular, i els arqueòlegs han pogut determinar que és un territori que al segle IX, a finals del segle IX, abans de la nostra era, es fortifica. Es crea una doble línia de muralla, es crea tot un seguit d'estructures militars i es converteix en una plaça forta del regne de Judà sobre el territori. Quins elements arquitectònics podem destacar? Jo us he posat tres. D'una banda tenim que es crea una gran porta monumental, com sabeu perfectament, tot punt feble d'un recinte fortificat sempre és punt feble sempre acostuma a ser la porta. Els jueus el que van fer aquí va ser crear una porta monumental, que en realitat són dues portes, que són aquesta primera i aquesta segona, una porta que és amb accés en angle per dificultar l'actuació de les tropes enemigues i per tant de protegir al màxim, insisteixo, aquest punt feble de la fortificació. Un altre element interessant que van trobar els arqueòlegs és l'anomenat Palau Reial, que en realitat hem d'entendre doncs, com la casa de poder de Lachish, allà on residia el governador jueu i segurament també la guarnició militar del territori. És el palau, de fet, seria únicament això d'aquí. Aquí tenim que està adossat un gran pati i després, si us fixeu, hi ha aquí unes estructures rectangulars que alguns interpreten com estables, com el lloc dels cavalls que formaven part d'aquesta guarnició militar. I finalment tenim això, tot això d'aquí que estic explicant, ho coneix molt millor el Felip que jo, que ha visitat Lachish, l'explica a les persones que l'acompanyen i ho coneix perfectament. Això d'aquí que tenim és el gran pou, la reserva d'aigua de la ciutat de Lachish, situada a l'extrem nord-occidental del territori. El va descobrir Starkey ja als anys 30. És un pou impressionant, té més de 40 metres de profunditat, s'aprecia una mica millor aquí, i que era la principal reserva d'aigua i que estava situat a l'interior del recinte fortificat. Per tant, això garantia els recursos aquests tan necessaris en cas de setge. És a dir, els reis de Judà van convertir Lachish, que era la ciutat més important de Judà després de Jerusalem, en un territori fortificat pensat per resistir desafiaments militars com el que plantejaven els assiris. Anem al punt 2.4. Què sabem del setge? El que sabem del setge, sobretot, és a partir, ja veiem que les fonts escrites no ens diuen res, per tant, el que sabem del setge és gràcies a l'arqueologia i el que podem nosaltres interpretar a partir dels relleus. Primer de tot, el primer punt dubtós que tenim és que no s'ha trobat el campament assiri. Nosaltres veiem al relleu que hi havia la representació d'un campament assiri, però els arqueòlegs no l'han trobat mai, d'acord? Ushishkin diu, aquest campament dona quatre possibilitats d'on hauria d'estar. Diu, idealment, això és un ideal, el campament hauria d'estar prou a prop de la ciutat de Lachish per des d'allà poder controlar el setge i bloquejar la ciutat i que no entri ni surti ningú d'allà. Si no, això és un setge ridícul. L'objectiu del setge és bloquejar i fer hermètic el territori perquè ningú entri ni surti d'allà i que la població, si pot ser, s'acabi rendint. Per tant, hauria d'estar a prop. Però també hauria d'estar prou lluny perquè els defensors de la ciutat no, mitjançant l'ús d'arcs o de fones, no arribessin. Per tant, ha d'estar un punt intermig que permeti control visual, però que estigui resguardat del foc enemic. També, idealment, hauria d'estar en un punt prou elevat per controlar visualment el territori. I, finalment, havia de ser un territori prou ample per encabir, per donar aixopluc a la força expedicionària síria concentrada allà. Ushishkin diu, aquests són els requisits que hauria de tenir i tots aquests requisits troba que es donen en aquesta zona d'aquí, d'acord? Això on ell mateix en aquest mapa diu, aquí és on estava segurament el campament assiri. Però diu segurament perquè resulta que en aquesta zona d'aquí, en aquest turó que hi ha a prop de Lachish, actualment hi ha una aldea israeliana i per tant no s'hi pot excavar. I per això els arqueòlegs no han pogut comprovar si efectivament la proposta d'Ushishkin és certa o no, perquè hi ha un assentament actual que no permet la investigació arqueològica.
Què més coses van trobar els arqueòlegs allà? Bueno, doncs primer tenim això d'aquí. Això d'aquí, el primer que ho va excavar va ser el primer arqueòleg de la zona, que va ser Starkey. I Starkey es va trobar amb una gran acumulació de pedres. I què va considerar que era això? Això és a la cantonada sud-est del jaciment, va trobar això, una acumulació molt gran de pedres, i va dir, segurament això és una part de la muralla que hauria caigut. D'acord? I per tant, va treure una part d'això perquè considerava que era simplement això, escombros, no em surt en català, d'acord? Era desfeta de la muralla i no tenia més rellevància. Va ser David Ushishkin el que va dir, no senyor, això d'aquí no és una part de la muralla que ha caigut, al contrari, això d'aquí és una cosa importantíssima, és la rampa que van construir els assiris per tal de facilitar el setge de la ciutat. Era una gran acumulació de pedres feta expressament pels assiris per facilitar l'accés a la muralla de les seves màquines de guerra. Seria aquesta part que teniu aquí en verd, que és una estructura, el Felip la coneix bé, una estructura veritablement impressionant, de 70 metres de llarg per 50 d'ample, i que es calcula que es van fer servir per construir-la 13.000 tones de pedres. Vull dir, és una estructura realment important. Una altra cosa que va veure en David Ushishkin és que els defensors de la ciutat, veient que s'estava construint aquesta rampa, van intentar prendre mesures. I què van fer? Van construir una contrarampa per protegir aquell sector que estava especialment amenaçat. Clar, els defensors ja veien que l'atac assiri s'anava a produir per allà, perquè si no els assiris no haguessin fet una estructura tan gran com aquella, no? Per tant, el perill estava allà i van construir una contrarampa per tal de garantir o d'assegurar la seguretat del territori. Aquesta rampa ens permet entendre millor ara el relleu. Perquè si nosaltres vinem al relleu, sembla que hi ha moltes rampes. De fet, si compteu, us he marcat en vermell els ariets, però si compteu, jo abans he vist fins a 10 rampes. No? Dius, però si l'arqueologia només ha trobat una. Clar, perquè això d'aquí segurament és l'intent que té l'artista assiri de presentar la perspectiva. Tot això que veieu aquí, en realitat, no ho hem d'entendre com rampes individuals, sinó que és una única rampa que puja cap al territori de la ciutat. Passa que les normes de la perspectiva síria no permetien crear una imatge diríem més realista i ho van adaptar d'aquesta manera, posant aquestes rampes paral·leles, però donant la sensació d'això, que és una única rampa que es construïa, insisteixo, amb l'objectiu de facilitar que els ariets assiris arribessin al peu de la muralla, d'acord? I des d'allà facilitar l'assalt de la ciutat. Aquí teniu una representació artística, n'hi ha moltíssimes perquè és un dels setges més famosos de la història militar del Llevant, se n'han fet moltes, però aquí teniu una representació que a mi m'agrada bastant, on veieu la construcció de la rampa i com els ariets assiris pugen per aquesta rampa. Era una estructura absolutament necessària perquè els assiris poguessin utilitzar aquestes màquines de guerra claus per garantir el control de la ciutat. Com eren aquests ariets assiris? Doncs aquí teniu una evolució. Els assiris van fer molts assajos sobre aquesta qüestió fins que van arribar a un model més o menys estàndard. Aquí a dalt de tot teniu els ariets més antics que corresponen al principi del segle IX, de Sornacirpa el II, que veieu que són màquines molt pesades, molt grans, i que s'abandonen ràpidament, segurament per les seves dificultats de maniobra. I ràpidament s'introdueix aquest model que teniu aquí, que és el que tenim atestiguat a l'Aquis, que és un model molt més lleuger, que el que té per objectiu és garantir la protecció d'aquesta part. Aquesta part d'aquí és la part fonamental. Si us fixeu, bàsicament un ariet assiri és una llança molt gran, d'acord? Per què té aquesta forma? Perquè estava pensat per provocar el col·lapse de muralles de Tobot. Com la muralla de Tobot, el que buscaven els assiris era un objecte punxegut que es pogués introduir per la muralla de Tobot i des d'allà provocar el seu col·lapse. Efectivament, aquest tipus d'ariet contra una muralla de pedra no tindria cap sentit, perquè simplement no podria provocar el seu col·lapse de cap manera. Està pensat per muralles de Tobot com la que trobem a l'Aquis, que era una muralla amb el vessament de pedra, però l'alçada és de Tobot. Aquest tipus de màquina. Això és una reconstrucció ideal d'aquestes màquines que va publicar fa uns anys Nicholas Gilman, perquè ens fem una idea de com són aquest tipus d'ariet. És una màquina on veiem que, insisteixo, la part important és aquesta, però que està accionada amb tot un seguit d'estructures per encabir-hi al seu interior els soldats que la fan servir i els soldats que la protegeixen, perquè és molt important. Aquestes màquines, realment, com veurem ara, estaven exposades al foc enemic i, per tant, necessitaven d'elements de protecció. Si ens fixem, en el relleu anterior vèiem... Perdoneu, torno un moment abans. Si us fixeu, de la muralla cauen tot de coses, que són aquestes
partícules que veiem aquí, que no són altra cosa que la manera que té l'artista siri de representar les torxes. Des de la muralla s'està tirant foc per mirar de provocar l'incendi d'aquests ariets que volen provocar el col·lapse de la muralla. Com reaccionen els assiris? Pues, si us fixeu, hi ha a l'interior de l'ariet un personatge, el teniu aquí i el teniu aquí, que té com a única missió encarregar-se de l'aigua i va tirant aigua per tal d'apagar els focs que estan provocant els defensors des de la muralla, d'acord? Però no únicament, els defensors no es dedicaven únicament a llançar focs, sinó que l'arqueologia ens permet veure altres tècniques assíries de defensa contra l'actuació dels ariets. Per exemple, al peu de la muralla van aparèixer, em sembla que són 12 estructures com aquesta, són grans pedres, alguna de 180 quilos, foradades. Per què? Són pedres que al seu interior fins i tot s'han trobat fibres de corda. Què ha portat això? Interpretar que segurament són pedres que es feien servir des d'alt de la muralla com a pèndols per tal de provocar la destrucció dels ariets que estaven apropant allà. És a dir, no únicament buscaven incendiar-los, sinó un cop estaven prou a prop de la muralla, des de dalt, mitjançant aquestes grans pedres foradades, volien provocar la destrucció dels ariets. I encara es va trobar una altra cosa interessant en relació amb això. Què és això d'aquí? Que és un fragment de cadena, un fragment de cadena de ferro que va trobar Starkey i que en principi va aparèixer a la zona aquesta de la rampa, en principi diu, i això per què té que veure amb el setge? Doncs té molt que veure, perquè això d'aquí de nou és una tècnica que s'empleava des de dalt de la muralla contra l'atac dels ariets. Com? Així, fixeu-vos en aquest relleu, aquí dalt de la muralla hi ha uns personatges que fan amb una cadena, la lliguen a l'ariet que està atacant i des d'allà intenten pujar-la per provocar el col·lapse de l'ariet. Això és segurament la funció de la cadena que es va trobar a Lachish. És a dir, segurament des de dalt de la ciutat, un cop l'ariet estava a prop, es llançava una cadena per mirar d'aixecar l'ariet i provocar la seva destrucció. El que passa que els assiris, conscients d'això, fixeu-vos, tenen soldats especialitzats que es dediquen únicament a provocar, a desfer el nus d'aquesta cadena. D'acord? Què més ens ensenyen els relleus? Els relleus ens ensenyen l'actuació de tot un seguit de tropes que tenen com a missió protegir l'actuació dels ariets. El més important és que l'ariet provoqui el col·lapse de la muralla i, per tant, tota la resta de soldats es dediquen a donar cobertura a l'ariet. Per exemple, els foners. Els foners, els veiem aquí representats amb la seva munició, es dediquen a això, a donar foc de cobertura als ariets. I l'arqueologia, com bé coneix el Felip, ha constatat molt bé que això efectivament va tenir lloc, perquè a la zona de Lachish es van trobar nombrosos projectils de fona, com aquests que teniu aquí representats, del tamany això gairebé d'una pilota de tennis, que eren utilitzats pels foners per tal de protegir l'avenç de les tropes per la rampa que s'havia construït. L'altra gran tropa de suport que trobem atestiguada al setge de Lachish són els arquers. Són els arquers que, si us fixeu, segueixen sempre aquest mateix patró. Van per unitats on un dels arquers es dedica a aguantar un gran escut que té aquesta forma rectangular amb una protecció superior, que el que vol és protegir l'arquer dels projectils que li estan venint des de dalt, d'acord? I per tant hi ha l'escuder i l'arquer protegit amb aquest gran escut que es dedica a proporcionar foc de cobertura. També a Lachish l'arqueologia va confirmar efectivament la importància dels arquers, perquè es van trobar més de 1.000 puntes de fletxa. Són puntes de molt divers tipus, n'hi ha d'os, n'hi ha de ferro, n'hi ha de bronze, n'hi ha, em sembla, alguna de sílex, que ensenyen la crueltat, la duresa que va tenir el setge, perquè hem de pensar que aquestes 1.000 puntes de fletxa són les que van quedar sobre el terreny, però normalment això és un material valuós, que normalment al final del combat es recupera. Per tant, es haurien llançat molts més dels 1.000 projectils que tenim atestiguats. Ens hem d'imaginar, per tant, una lluita a l'interior de la ciutat veritablement important. I finalment tenim l'actuació de la infanteria que segueix a l'actuació dels carros. Aquesta infanteria té com a objectiu últim aprofitar la bretxa, la forat que s'obria la muralla per tal d'iniciar l'assalt de la ciutat. Si ens fixem, és interessant comprovar que és una infanteria, d'allò que diem, una infanteria lleugera. Per què? Perquè a diferència dels arquers que apareixien protegits amb aquesta mena d'armadura feta amb escates, els soldats assiris simplement van, de la infanteria, van amb una mena de túnica sense més protecció que la que els ofereix l'escut i el casc. Per tant, és això, una infanteria lleugera que té com a missió no garantir el setge, sinó
entrar posteriorment, quan hi ha caigut les defenses, entrar a la ciutat i provocar la seva destrucció sobre el territori. Molt bé. Per tant, el que tenim és que la ciutat de Lachish cau perquè els assiris troben un punt feble a la muralla, un punt feble on poden construir amb certes garanties una rampa d'accés i per allà accionen les seves màquines de guerra. Clar, un pensa, com els assiris van tenir la capacitat de construir aquesta rampa tan a prop de la muralla mentre els altres estaven disparant? Els assiris eren molt hàbils en això i tenien una tàctica. La rampa no la construïen ells, la rampa la construïen els personatges que havien agafat, les persones que agafaven presoneres de les aldees del voltant. Això creava un problema als defensors, perquè la gent que vivia a les aldees del voltant era gent que estaven, que eren família, molts d'ells eren família dels defensors de Lachish, eren coneguts, etc. És a dir, o bé et dediques a matar la teva família perquè no, els teus coneguts, perquè no construeixen la rampa, o els deixes fer i al final acabaràs morint també perquè entraran els assiris. D'acord? És la tàctica. No la feien els assiris mateixos, sinó que ordenaven aquestes poblacions que s'encarreguessin de la seva construcció. Molt bé, els assiris triomfen per aquest punt feble, entren per allà, destrueixen la ciutat, l'arqueologia ha demostrat l'existència d'un nivell de destrucció a finals del segle VIII total, per tant es confirma aquesta situació. I què passa amb la població de Lachish? Ja ho vèiem abans. Sabem que una part important va ser sotmesa a violència letal, segons els relleus doncs es produeix això, veiem aquestes situacions de decapitació o fins i tot, que no hem fet referència abans, aquests personatges que apareixen empalats al peu de la muralla. Clar, aquí el dubte és fins a quin punt això és fiable o bé estem davant de la típica política del terror a Síria que té una finalitat més simbòlica que real. En realitat els assiris no cometien totes aquestes atrocitats. No? Bé, no ho sé, però sí que l'arqueologia ens dona algunes dades interessants. Sí, als anys 30 es va trobar, quan es va començar l'excavació de Lachish, es va trobar aquesta gran fosa comuna que teniu aquí representada. I ja vaig acabar, us ho prometo. Aquesta gran fosa comuna, on van aparèixer, es va datar a finals del segle VIII, per tant, encaixa molt amb l'època del setge, que sabem que és el 701, van aparèixer més de 1.500 individus, és una fosa comuna de grans proporcions, alguns dels ossos van aparèixer cremats, la qual cosa encaixa amb aquesta idea que la ciutat, després de ser conquerida, va ser arrasada casa per casa i cremada pels assaltants, i també veiem que la majoria són individus joves i d'edat són joves. Clar, davant d'aquestes dades, dos dels arqueòlegs de Lachish van arribar a la mateixa conclusió. Tant Starkey com Ushishkin diuen segurament aquesta fosa comuna conté les restes dels defensors de la ciutat, els que van morir o bé els que van ser executats a la regió. Per què? Home, perquè el fet que tots siguin homes joves encaixa bé amb la idea de defensors de la ciutat. No? No hi ha gairebé dones i nens. Per tant, no és el conjunt de la població, sinó que sembla això, homes joves que estaven destacats a Lachish per defensar-la. També el fet que apareixin ossos cremats indica doncs, això, que la cremació va ser com a conseqüència de la destrucció final de la ciutat. I també és important, encara no us dic per què, el nombre d'individus. 1.500 individus és una xifra coherent amb una cosa que veurem després. No? Però tot això, aquests indicis porten a Ushishkin i a Starkey a parlar que aquesta fossa comuna és la fossa dels habitants, els defensors de Lachish, que van ser massacrats pels assiris. Però també és cert que hi ha un paleoantropòleg, que és David Risdon, que diu no, tot això no és cert. Per què? Perquè ell ha fet una anàlisi de les restes òssies que s'han trobat i diu no he aconseguit documentar més que en un cas, dels 1.500, un cas on hi ha moltes òssees de ferides. D'acord? Diu, són gent que no va morir, no mostra, l'esquelet no mostra traumatisme. Diu, si aquesta gent hagués estat massacrada pels assiris, tindrien mostres de fractures en alguna part dels ossos. No hi ha evidències de violència. Per tant, Risdon diu, no, aquesta fosa comuna en realitat no té res a veure amb el setge de Lachish, gent que va morir a causa d'una epidèmia o d'alguna cosa així. D'acord? Aquesta teoria també té un problema, i és una epidèmia que només afecta homes joves, és a dir, perquè l'altra part de la població no apareix. Una epidèmia normalment no discrimina entre joves i vells, homes i dones, sinó aquí hi hauria d'haver-hi tothom, no? Si forma part de, si fos conseqüència d'una epidèmia. No tinc solució, no tinc resposta. No sabem si realment aquesta fosa comuna té alguna relació amb el setge de Lachish o és una estructura que no guarda cap mena de vinculació amb aquest episodi bèl·lic. I acabem. Què desconeixem? Hem vist que sabem bastantes coses del setge. Sabem
més o menys com es va desenvolupar, sabem per on es va produir l'atac a Siri, sabem que les, o intuïm que la població es va veure particularment afectada per aquest setge, però també, i això són interrogants que planteja el mateix Ushishkin en un treball molt recent, que després us ensenyaré, diu, també tenim interrogants que de moment no podem solucionar. Com per exemple, quanta gent hi havia a Lachish en el moment de l'assalt? Diu, no tenim ni idea. Ho podem intuir? Sí, diu ell, hi ha alguna manera que podem arribar a intuir quanta gent hi havia en el moment en què els assiris van atacar. Com? Pues això és aplicar models teòrics. Calculen, a veure, quant hàbitat disponible hi ha a la ciutat i li atribueixen pues, un percentatge d'habitants. En aquest cas, ell, Ushishkin, va fer servir aquesta fórmula. 100 persones per acre. Com que Lachish té 20 acres d'extensió, diu ell, segurament, al moment de l'assalt a Siri, a la ciutat hi vivien unes 2.000 persones. D'acord, potser allà vivien 2.000 persones, però això no vol dir que en el moment en què es produeix l'assalt hi hagués 2.000 persones. Per què? Doncs perquè és possible que la gent dels voltants, davant de l'arribada dels assiris, es refugiés a l'interior de la ciutat. És una possibilitat i, per tant, hi hauria més gent del que calculem. O bé, al contrari, que els habitants de Lachish decidissin evacuar part de la ciutat i que no hi hagués ni dones ni nens allà i, per tant, hi hagués menys població. Conclusió, aquests 2.000 habitants que calcula Ushishkin, bueno, és possible, però també hem de tenir en compte circumstàncies atenuants que podrien modificar completament aquesta xifra. Segon interrogant que diu Ushishkin que tenim per resoldre. Quina era la mida de l'exèrcit assiri? Quants soldats assiris van participar en aquest episodi militar? No tenim ni idea, perquè en aquest cas l'únic que podríem tenir és que els assiris ens duguessin algun tipus de registre. Vam utilitzar tants soldats, no ho sabem. Com que tampoc no hem trobat el campament assiri, no podem fer estimacions o especulacions en aquest sentit. És possible que aquest interrogant es solucioni si en algun moment es pot excavar a Moshav Lachish i allà trobem l'acampament i podem fer alguna estimació. Però de moment no tenim cap mena de dada. I tercer punt important, aquest setge que sembla tan important pels assiris, nosaltres veiem que el setge de Samaria va durar 3 anys. Aquest sabem que va durar, es va resoldre a la campanya del 701, però no sabem si va durar dies, setmanes o mesos, d'acord? No tenim ni idea. Únicament hi ha un autor, que és Israel Efal, que es va atrevir a donar alguna dada. Ell va publicar un llibre molt interessant sobre els setges assiris, la ciutat, on va arribar a la conclusió que només per construir la rampa, aquella rampa que hem vist abans, d'aquelles 13.000 tones, van fer falta com a mínim 20 dies per a la seva construcció. En què es basa? En les dades que té. Ell diu, si tenim que el volum són 13.000 tones, sabem més o menys d'on procedia, s'ha pogut identificar el material que es va fer servir per a la construcció de la rampa, diu, calculant un nombre determinat de treballadors, que no el sabem, podien estar involucrats en la construcció de la rampa, diu ell, mínim 20 dies. Però clar, això d'aquí és una xifra molt poc fiable. Per què? Perquè no sabem les dificultats amb les que es van trobar. Perquè continuament des de la ciutat estaven llançant foc defensiu, doncs potser van trigar molt més. D'acord? O si no sabem realment quanta gent van utilitzar per a la construcció de la rampa. La força de treball també determina, efectivament, quin és el número de persones que van participar en això. Per tant, quan va durar el setge? No ho sabem. Si realment la rampa es va poder construir abans d'un mes, no ho sabem. D'acord? Però jo encara afegiria un quart interrogant, i amb això prometo que callo. Un quart interrogant. Per què Lachish? És a dir, per què els assiris van donar tanta importància a Lachish i el van convertir en el setge més rellevant fins al punt de dedicar-li una sala única a la ciutat de Lachish, quan nosaltres sabem que els assiris van conquerir ciutats molt més importants que Lachish? Per què es destaca tant aquest episodi i no qualsevol altre gran triomf assiri sobre la regió? Jo aquí ara us donaré la meva opinió, que la meva opinió té el valor que té, vull dir, tampoc no té més valor que una possibilitat que jo apunto. Segurament, crec jo, el setge de Lachish va ser tan valorat per ser un triomf militar del qual se sentien especialment orgullosos. I m'explico. És un setge que és d'una ciutat en alçada, molt ben fortificada, una ciutat, en principi, que plantejava molts problemes per a la seva conquesta. Els assiris, en una única campanya, van aconseguir, mitjançant la creació de la rampa, conquerir. És a dir, els assiris estaven molt orgullosos, crec jo, de l'actuació que havien portat a terme en la conquesta d'aquest lloc particularment difícil. Nosaltres ja ho dèiem abans, Samaria, 3 anys, doncs Lachish en mesos el van conquerir. I jo crec que és l'orgull per aquesta fita
de la poliorcètica síria el que explica el fet de que li dediquessin una sala i exaltessin tant aquest episodi militar concret, d'acord? Però bueno, insisteixo, que no surti d'aquí, perquè això és la meva opinió, vull dir, no té més valor que això. I amb això acabo simplement recomanar-vos que si us heu quedat amb ganes de saber més sobre tot això que us he explicat avui, jo us diria que us apropéssiu a aquests dos llibres que teniu aquí i que, de nou, tapo el micro, es poden descarregar gratis d'internet, però piratejats. Teniu aquest Companion to Assyria, una obra molt nova del 2017, on, per exemple, tenim aquest capítol de l'autor que us referia abans, Ariel Bach, que ens parla de tot el procés de conquesta assíria del Llevant. I és, té la gràcia que és del 2017, per tant, hi ha totes les novetats que hi ha al respecte. O si no, us recomano aquest altre d'aquí, aquest de Sennacherib a les portes de Jerusalem, on hi ha un apartat, un article, un capítol de David Ushishkin, on presenta la seva última versió. Ell ha publicat molt sobre el setge de Lachish, ell el va excavar, però va publicar molt sobre això, i aquí teniu l'última aproximació. I si dieu, ostres, em fa mandra llegir en anglès, no hi ha problema. El 2012 vam publicar la gent de l'Autònoma i el nostre amic Felip Massó un llibre que és aquest de l'Atac, on hi ha un capítol dedicat a la batalla de Kadeix escrit pel Felip, que us recomano que llegeixi, o també hi ha un capítol escrit per mi sobre el setge de Lachish en català. D'acord? Per tant, home, no soc l'arqueòleg de Lachish, però bueno, si voleu aproximar-vos al tema, aquí teniu una aproximació que té la gràcia que està en català i que el mercat de Sant Antoni es ven per 2 euros, o sigui que és fàcil de trobar. Joves, això és tot, moltíssimes gràcies i a vostra disposició. Què? Ah, vale, vale. Ara, si voleu, encara tenim algun minut, si voleu fer alguna pregunta, alguna cosa que voleu comentar, si hi ha alguna cosa que no m'hagi explicat, si em voleu criticar, no, criticar no em critiqueu. Tota la resta és el moment. Tenim un micro per allà, per tant, si algú vol dir alguna cosa. M'he explicat tan bé que no teniu dubtes. Oh. Sí? Teniu ganes de marxar ja. No ho sé. Ah, mira, sí, hi ha una pregunta per aquí. Les fonts acàdies estan, a Síria estan escrites en escriptura cuneiforme i llengua acàdia en el dialecte assiri i les fonts bíbliques en hebreu, de la Bíblia hebrea. Aquestes dues fonts tenim. Sí? La quantitat més petita no podria ser la més, diguem, la primera? Sí, de fet, no, és la que sembla més fiable, perquè és la menys exagerada, és veritat, i segon, perquè és la primera que va escriure, i per tant és la que està més a prop dels esdeveniments. De totes aquelles xifres, si alguna ens hem de refiar, efectivament és de la primera, els 14.000, sens dubte. Vostè. Bueno, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per tot, ha sigut un plaer. Thank you.